montaña, ser llenos libres van los mejores luchadores del campo y de la ciudad. Los mejores luchadores del campo y de la ciudad. Ni el dolor ni la miseria nos impedirá vencer. Seguiremos adelante sin jamás. Perquè baixava un granet, aquella gent. Un viatge així en Bordauen, en Saubaga, i de sa part de Laurens. En trobé quatre en Pallè, que ho dormien. Quatre... Era tal poble, sí, però anem baixàvem, se metien dalt de pont, i guardàvem, bé, per aquí. I hi havia un barra, sí, de Pauleta. També se ve que n'hi havia anat, també t'anava a veure entre dia. Com anàvem de paisà, no us demanàvem papers, a la vegada no. No se sabia res. Potser era des de la muntanya, vivia en el poble de la Llum, sí, saps? Dic que ja hi havia diversos cers que eren en la muntanya. I observaven el poble. Guarda si se li duien estudiar poble, eh? Anava d'una serra de tot i havia borda. I des d'aquella borda, potser vivien. Dic, Enrique, ten compte, que aquesta net, els maquis han baixat a estar d'ací. Han vingut a Pont d'Arròs, baixaven, tant a saber menjar, a la casa de pagès. Havíem d'haver incursió petita, eh? Ara un, ara hi ha altre, que em diuen, ara hem vist ací, ara hem vist allà. Aquest dia estava baixant hasta baix, que era l'alcalde, les ensenyava, hasta no havíem baixat. Havíem vist un home, l'havien dels millocs, ací, de l'altre costat de pont, o per a Sinau. Heu vist homes aquí un altre, que d'on esteu, aquells homes, que d'on esteu? Era de Meranet, que vesillaven, s'agraven dels millocs, t'avesillava i sé com havien d'haver, sabien però sé com havien d'entrar. Se ve que hi ha dies que rondaven per les muntanyes, perquè son germà, papa, Antonio de Boia, Paquito de Leonor, els quants eren en bosc. Ells notaven que les tocaven els utensilis, però no se pensaven, no en veien cap. Què penses, que van vindre el dia 20? Ells ja venien abans. Perquè, escolta, vull explicar una cosa. Van arribar aquí, ells sabien on eren les carrabiners, els guàrdies civils, te diré, els carrabiners. Hi havia vist homes en tal puesto. Hi havia vist altres homes així, hi havia vist altres homes en altre puesto. Però no n'eixes caix. Però eren els maquis, quan se para aquests maquis. Però si no eren tots rodejats, tot el Vall d'Aran, per tot això, per tots els costats, se daven, se ve que se'n quedaven de tots els moviments que daven la gent. Però si antes, dies antes ja, perquè jo vesia, no està aquí, ja em trobava que un jo d'aquell un dia, la gent ho entra a la borda, que el mateix. Per això et digui, no havia que dir en aquell moment, però et digui, jo aquest matí, quan jo em aquí, en camí en aquest sencerat, hi havia metrallador aquí, ho he metut aquí. Era en vida, ho he amagat i tal, pels bosques. Hasta que ja, avui n'era cita, que era, em sembla, 20 d'octubre. Aquest dia, que jo era de les vaques que te contava abans, des de Hermes Fred, estiu era, que en termià de les abussors, me dic que ho carrem com un camí, que m'he arrossegat. Dic, però serà que la gent no hi era, ja ho veia, crec que hi era, que deu estar, crec que deu estar. Sentien de plantes termes, aquí de les abussors, i que baixava per aquí, sempre que deu haver arrossegat màquines o el que havien. Ja se coneixia. I al moment ja en tenia estiro, ja que veia que era el mateix dia. Baixarem per si, per estiu era. El primer que vingui és maqui jo. Baixava pel camí, que avui mantes, que no hi havia carretera, a la vez. Anava de 2-6 metres, també ja barrat, es portava també prat aquí. Això és de l'ermita que era aquí, de Santa Anna, hem trobat amb 30 maquis que pujaven de l'ací del poble. Els maquis vingueren el 20 d'octubre, t'aparlaran, i allà arribaren ací. I ací hi havia dues cases
que ja eren, no hi havia demorava res en aquelles cases, i ells s'hi meteren. El dia que arribaren sí que m'embrembi perquè era mi abuela, era de Canejan, de Nasser Capan, era mare de Janó, i jo ja anèrem tant a les de morar. En trobarem quatre o cinc homes que ens pensarem perquè és de dia de que venguin els maquis ens ha dit pobra gent de dir no, que ho sé si anar tot i no, no ho sé anar de res. Aquest dia papa avui he anat a Tabussó hasta la Erra i la Vaca. He marxat durant mai tinc. Era un mai tinc del mes d'octubre, tot gris, plogent, escuro. Dice, mañana en Lérida y dentro de dos días en Sevilla. Ya iré a saludar a mi familia. Acord paraules textuals d'aquest, eh? Que quan vingueren els maquis sabia que eren 44, que eren en estudi totes, que era això, encara justament aquest dia hi havia qui no, que era prou Hermínies de Miquel, que se maria, que hi havia se sentiren com a espetar, saps? A la veta les mainades encara mos es penjolèrem en els pupitres en tavellera nostra de l'Eglésia. I resulta que després mos entraren que els maquis havien rodejat el poble de l'Es. Quan ja ara vivíamos un poc més adolescentes i tal, pues, mis padres se casaron y cuando se casaron mis padres entraron los maquis en mi pueblo. Entonces ese día lo contaban pues bueno, pues que cuando bajaba la boda por la carrera, ¿verdad? Pues que uno del pueblo que le dijo: "Herminia, pobreta, nada, en eso lo que le dijo. Vaya día has elegido para casarte. ¿Qué día has elegido para casarte?". Entonces, eso significa un poco que había gente del pueblo que sabía lo que iba a pasar. I després me vaig quedar aquí a la punta de la Costa de Sant Jaume perquè tenia que passar la boda, que era d'Hermínia, de la Miquela, amb un jefe de policia que es casava. I entonces les meves cosines, que estaven allà a Casa Forcada, on és ara Mainadera, pues me van cridar, diu, vine aquí. Jo me vaig anar amb elles, i bueno, van passar por, perquè veiem els maquis que baixaven per allà. Però l'hem vist tot en cop, a la vet digue que aquesta mare ella, no, guarda les carabines com acorren. Ara com acorren, pep pont, que acorren. Que això hi és maquis, els maquis que han baixat, que aquest dia se'n tenien, que diguin que eren a la muntanya. En l'estudi entraren, no sabies, en els 9 mesos i els 10, l'estudi començava a les 9. Començàrem a tenir tiros, era monja, què passa, se maridau i avui a nos aquest dia, d'un policia, també Hermínia de la Miquela, i a la vegada entenèrem tiros i pensàvem que eren els tiros de la nosa. I resulta que sigui que es maquis. Sí. M'embrembi que era monja, perquè vengué sa mare de Teresa, va cerrar les puertes, que viene la guerra, que viene la guerra. Era monja d'obrir que era porta de veire, tapat i hi havia portes granes que barren de justa. I la vetra monja d'obrir que t'abarrà era porta, xap, un tiro aquí, ho saps? Bueno, que barreren els llestres, separaren les classes, mos anen a jugar a setiar en terra, totes, pregadiu. Mos anen a pregadiu, les monges. Pregau es diu. Claro, no sabíem per què, però pregàvem diu, però clar, se'n tenia tiros. La vet, érem aquí, la vet, fins que pogueren negociar com amb una nau amb ta casa, i la vet, els maquis acompanyaven els mainatges a estes cases. Arribé que la mare es vestina, barra i es llestres, i arribé, no sé si quiere, que arribé aquí, dic, un canyón que ha explotat en els plares. Jo crec que me falta temps, capé, davant de la matera, me passaren els bares per arran després. Estuvimos en casa y empezaron a bombardear y empezaron la gente a gritar, los maquis, casi no sabías lo que eran los maquis, y mira. Que érem així la gent, érem en casa. I crec que vas anar a acampar perquè entenes els tiros i anàvem tan nou, perquè la veritat ho veus els contravents en els llestres. Quan se passaven, havia dit que tocava, que se m'ho digui contravent, que diguin, cierren portes i ventanes, com passaven per si. Ah, pues això, sí. Bueno, el tiroteig que hi havia per carrer. No hi havia cap a darrere, per carrer. No, se m'embrem, i ja mira, se maridaue, Hermínia des de Miquela. Avui, sabes on anirà a casa des de Miquela? Avui hem de baixar tota la costa de Sant Jaume i tal. Havíem una nena des de Forcada. Avui de baixar era nostra, hem pogut pujar i tavegueres. Però ja les veiem a baixar. Però hem pogut que les volien tornar a pujar. Però començarem a entendre tiros. Bueno, tiros, pensàvem
que era petardos. Ara bé, diguem, té això i els petardos de la nosa. Però bien, a Campera em matau per a porta des de Forcada i ja veiguen per camin que se bata ben què. És de sota de la metralleta, sabe? Que baixau. Ara bé, cridauen i cerrar, cerrar puertas i ventanes, diguien. Aquest dia que des mac, que entraren els maquis a si se marit de cremia cosia. Ah, I a la ve, clar, quan comencé aquest tiroteu a la Guàrdia Civil, doncs mos he d'entrar en la pasteleria de Suïssa, hi ha un pis. Sí, sí, va entrar a nosa, tot, però, en arribar a la carretera, en jefe de missa, en arribar a la carrera, a pedir una ida panaderia, tiros per aquí o tiros per de là. Anèrem a veure com a gent de la Buda i anèrem d'estudi. Era en estudi i ens digueren no podeu gesser, no podeu gesser. Vengué aquest capellà a Cap de Llosures, Sant Vicenç, que membrem i ven a Cro, que vengué a dir, he tenim guàrdia d'aquest de dels maquis. I de fet, tant el capellà, d'això, ens vengueren a acompanyar el pont, tant a muntar a casa. És una companyia, anem amb dos o tres, però sí que n'hi hauria dos maquis, també. I quan jo arribo davant de casa, dic, esta és mi casa. Pues venga, a tu casa. En Maití que venguin els maquis, que era de 19 d'octubre la vigília de la fira. De 1944. Era la vigília de la fira d'octubre. Quan entraren els maquis amb ossos, era gent, pues, les digueren que s'havien d'amagar, que, no, que les podien dar de desgust o ver a causa. La meva germana s'anem amagant-se de Pere Martí, anem a comprar, s'anem a amagar, li digueren, ven així, no passes, no passes el pont, que en l'altre costat del pont hi ha els maquis, en l'altre costat del pont hi ha els maquis. En Pont de Bussos. I a la vegada s'haueren, no? En Pont de Bussos. La s'haueren aquí, o fins que sigui quasi de nets, que la vet de Pere Martí l'anem a acompanyar a esta casa. E quan d'haurira i estra de baix, jo ve dir baixar en un puesto que diuen que la mingorres i a bruma d'homes. E jo a crome me impressionet de baixar aquells homes, però no diia res. Al bé tot d'un cop sentint pim, pam, els disparos, pam, pam. Al bé la meva abuela, però la mama venita des de baix de l'escala, ha dit, quin diable de mainades, eh? Ja vos he dit, eh? Ja deuen d'haver salves. La recebe a buscar, no? Bueno, ja le tiren es de cro d'arribada, em ha venit en casa sense veia Moscardó, i vosaltres no heu pogut acabar de gesser de llet, doncs les hau des de baix. Dona, cro, la veu nosaltres de pressa cro, però la veu tot d'un cop m'ha venit a dir, ui, no, me sembla que passa per a causa. I ja jo a Cleda, que he anat a Prat, que ja és entre de la capella aquí, a la veu passau, baixau els maquis per Prat, a la veu música baixat a la cova, perquè ja se ve que era que un carrer, claro, militars, amb botes aquí o aquí, ara causada, croc, croc, croc. A la vegada, no sé, vestides i lleus ja anèrem, de croc, hosti, vull que m'ho anèrem a Taracova, i Taracova ja jo hi estreta, quedat de currau. I a la vegada veiem les botes, a la vegada sí que, com que ja deuíem un entén, que ja ho veiem aquí, a la vegada érem espantades, fins que se passec tot, els disparos. Es recorre, però sí, que a mama li digueren dir que ja ho havien agarrat a papa, perquè, com et digui, eren a capel·leta de Sant Roc, a Pariane, l'Usat. Els maquis que vingueren, diguéssim, per aquest costat, les digueren que havien d'anar a Taneria, que les havien d'ensenyar on eren els militars, no? A la vegada, aniren a travessar en Pont d'Er, a Cibaix, no? En t'anar per Camin Vell, tant un pujat, diguéssim, per Grauer, no? Però quan arribaren en Pont, i que papa les diguec, ella sí, perquè estaven on hi era farmàcia ara, aquí ella on era, diguéssim, al local on eren. Quan vengueren els maquis, jo fotia cap de blaus. I ara d'aquestes juvenis, que avui en poc se les deportessin, tu t'eres fet d'art, que era de 19 20 anys, se n'eren a pagar en una borda. Avui en una edat molt crítica, tant. A veure, fotia cap de la borda, per si no. De camarada, no? És de caminada, oi? Jo esquia de casa i arribé en Grauer i ja ho era, ho tiren jo, però jo no, ni de cunt de seguir. I a la vegada, és que calmant-se, que viuen
en Sant Roc. Ja et sabies que vivia en Sant Roc? No, en Sant Roc. I la veig esquer, que l'havia dit, Tomàs, vete'n de casa, corre, que s'arriben els maquis, arriba gent ara. El membre em que digui, Treseta, deixa'm entrar, que pou de que me flinquen ver tiro, perquè entení que baixen tot i és. El membre em que mos anàrem a meter en paller. Ta mama, les meves germanes, a veure, sabeu què diu? Guarda, que han entrat els maquis, que han entrat els maquis, ja en tenien vet tiro. Ahí puja jo un timorau i li diu, papa, guarda que de dinguer d'això. A veure, de cop, tres vaques, i se, papa se n'anet, també es va que està d'aquí un nou. I em brim, a veure, baixer aquí un maqui, uns piquet també a cuidar de fusell de llesta d'au, o que de pensa, espantall, el veig que era abuela, i no ha de fer de res, a veure, mos demana, a veure, on era el quartel de la policia armada. A veure, què indiquen, encara mos dient, no és que és, que no us passarà res. En Vielles els maquis no hi entraran. Vielles sí que ha assediat els maquis, molt. A la veig immediatament, claro, perquè se ve que ho havien avisat, només hi havia la força pública que prenia part en la seva defensa, que era Guàrdia Civil, era policia armada, que el capità era en Viella, era Guàrdia Civil. Els carabiners en els puestos de frontera. La revisió hi havia res, que se veien obligats a enviar forces. I bé, clar, de seguida enviarem forces. Arriba aquí inclús el general Moscardó, que ocupa com a quartel general avui l'Hotel Internacional. I s'hi per soldats, perquè soldats ja en coneixien Betún. Un que era terror em va dir que aquesta nit en tinc un molt de sarau, perquè han estat a punt d'entrar a l'Hotel Internacional per la part del darrere, perquè sabien ell que Moscardó era aquí, és el que imagina't tu si arriben a agarrar Moscardó, hauria estat una autèntica victòria d'ell. Pues guarda, quan nos leverem, que era dura, resulta que veiem a passar els bales d'un costat a l'altre. Com jo viu de huec, la veig pensant que eren de maniobres els soldats, ja eren els maquis que tiraven des de Uño o des de Baixergue. Ja la veig aquí un baixet davant de casa i li daven patacs de la culata de fusil. Això era un maqui. I no siguin dius a Uño de maquis. Era quan el Sandré jo treballava en l'Artiga de Linc, de tallar la vista. I pujàvem dels camions, a més al matí pujàvem amb els camions d'anar a treballar. Pujàvem amb els camions, sempre pensàvem que era guàrdia, estava clar. Arribant les bordes, també les tiraren. Arribant a la mola, saps, anava que era que pujava aquí a aquestes cases. A més saltaren aquí una cuneta, entre estant baixant un camió de soldats. I els tiraren també. A la vegada saltaren de sus des que eren ell i de sus de d'ell. I a sorna que eren que els sirven pieles de soldats, que tiraren un mortelasso, els sirven pieles. A la prova de l'abuela la metérem en la sacristia de capellà, perquè aquí ho era més segura, comprenes? Perquè hi havia un tiroteig de pou en els bordes quan es maqui, saps? Claro, perquè la casa que era en la plaça. Ah, oh. I a la veig de la casa de l'estanc dels bordes, cremau, eh? Oh, les bordes sí, les bordes sí, que el tia era papa. Bé, tot i que hi hauries que vingui un de les que treballaven a Ereño, també a subhasta i a l'Artiga de Linc, són els primers que receberen. Però no és per ser que les eren, era alto, que havien a la carretera. I en no voler separar, van amb els fusils que hi havia, i hem passat pont, que s'hagués vist aquí
i Sant de Sant Cristóbal, les eren a veure la paret que els vam afusilar. Vostès, per no haver separat, els vam afusilar. Saps que la mare, no? Som amb tampós, com ho sabem, que no sabem de cas, amb obriers, amb tampós, a saber quines màquines, diguec. Va, va, deixa-los correr, que se vayan. Esto ja sabe que són obreros, que se vayan. Des d'aquí on s'escaparen més correr, és la primera casa que trobem en les bordes, les de Vella. S'acabaren aquí, tot el dia amb barallesa que s'acaba aquest toll. Però a mi que baixat soldats de Viella, i aquí, bueno, quin piaret de morts, uns quanti. Uns quanti, sabe que n'hi havia. Jo no vaig dir, se cremeca a casa des de... des tanquer. Se cremeca a les cases, tanquer. Cases, avui un balcó, sabe... Hi havia una casa gira d'aquestes de palla, de coses d'antes, i cau cau bomba, agarrar aquest toll, cases vielles, se cremeca tot. Sabes que li diuen et seré antes, eh? Aquí ho metien estrufes, i a la vegada aquí ho amagava que era el meu oncle, la meva mare, menys era abuela, ja te dic, que la haurem de portar en la sacristia de capellà. Però la vetera t'avisava de que venguia. Oh, claro! I tu sabes el tiroteig que hi havia aquí. En les bordes passen d'hora de go, eh? I a la veta anàrem a missa. I a mi aquesta carrera, el veig que se'n tenia tiroteu. Se veia que baixaven de cada costat els homes. Oh, perquè pasita ben avui no els havien vist. Com a les hormigues baixaven de cada costat. Però tiraven tanau per no oixir anar de res. A la veta veurem pou. A la veta anàrem a calar en Pialé en la panaderia que era. La boulangeria. A la veta com podies, doncs escapàvem. Deuen anar a la boulangeria ara, s'hagueren d'amagar, perquè era policia, i els canos que eren de mèria eren policia, havien d'anar a defendre el poble o el que sigués. I per si se'n venia aquí un policia que se digui Lasso, perquè és carrer. Vaig meter una borda que era d'aquí, i comencé a tirotejar també. A vegades els maquis volien tirar jo bomba en aquesta casa, perquè veien que hi havia resistència, però no érem nosaltres, eren ells. Per fi no passé cap res. Antonio Castillo, encara hi ha família, sí. El primer s'amagué que en Tumarau, però, clar, aquelles normes que han els militars o els policies que han de disparar, tenies, vull dir, que han deia que no s'han d'amagar. Doncs, clar, el disparer, que li fitxeren de seguida, li visioneren de seguida. I, llavors, clar, en quatre saus, ja tot i tu estan a porta baix. I, llavors, ja sé que tata li ha disfressat d'enna, dame un gambeto lung, ¿sabes? Un pellotàs, un moca d'un cap, i la companyia que en sabia la. A la vella anem a calar en aquella borda, per cert que hi havia un pialer de pumes. Si no hi anàvem tan lleu, ja pot menjar pumes. A la vella mama hi havia que anava a cercar bé tarraves, dels porcs, se'n portava un paer, i metia un senyal d'herba o tal, ¿sabes? Per dur-hi els conills, i hi havia que anava a menjar i li portava a dinar. A la vella avui baixaven els maquis per aquí i un li deia callaute, Rubio, no t'adelantes tanto. I l'altre li contestec, no tantes paraules i més hechos. Se n'anecta on ell era ajuntament, que hi havia platanos, bueno, platanos, aquell arbre. Se metec aquí darrere tirant tirostes de talabar. Però jo avui, sabes, on baixau era aigua de la mola, aquí de just. Hi havia un guàrdia civil i l'aucic, a la que havia dit, no tantes paraules i més hechos. A la veta, doncs hi era l'aute a la puerta, que també demorava a casa perquè no dormia, només menjava. No sabia si com se calegues d'Amèrica o una mola, i que era baixa una mola que estic dos dies, que després vengué a Petser. Trobo ser que era carrer de Banya, vengué a tustar-nos així. Per aquesta llesta, i així que vengué per darrere. El bé Juanito, abre-me, patrona, a mama li diguen la patrona. Patrona, abre-me, soy la puerta. I a casa nostra hi eren les guàrdies, no es volien rendir. A casa els meus tios, els de Marius, hi eren les maquis allí. Llavors, les guàrdies que eren a casa nostra tiraven cap allà i les maquis cap a casa nostra. Tata s'apropectes de Talabarda, en Paulina, ell era ton,
a veure si podien convèncer que hi havia uns tuimaraus que entreguessin les armes, perquè anaven a volar a casa. I hi havia un morter preparat en pont. Jo quan vingueren a cercar tata, com que jo era tostent d'en tata, jo aquí, com, saps, com, jo a poc que l'anés a passar cau carrer, me n'anés darrere, mama, crida-me. Pilarín, mama, nena, nena. Home, nena no escoltava res, jo no, seguia tata. La vella seguí per sort des de la bar. I Paulina, que era mare, de, era abuela de ara, de Toño, me plejava, veten, veten, atrevida que m'hagi, veten. Però jo m'amagava de just de l'escala i tornava a pujar. I al final pujar esta nau. I quan arriba en Tuimarau, veí un home que era tau, tot deixat anar a la casira i li baixava molta sang per ací. Era un administrador de correus que es deia Razumi. Dormia i menjava a casa, però era jove. Va sentir les maques, se'n va vindre a casa, a l'habitació on dormia, va sortir amb l'escopeta o el que tinguessi, i el maqui el va veure i li volia aquest cervet. Jo el vaig veure quan el baixaven de l'habitació on era, i el van portar a França amb una ambulància i va morir, pensa, li van aixecar el... Sí, sí. Vingueren a secar tata, perquè tata, pues, com era, claro, el seu home havia estat rojo, d'esquerres, pues, de que, tu estem mos ara ensenyau de pont, de poder parlar, dialogar amb aquesta gent, no? A la vet, i era capellà que portava jo a crom, aquest, de com a Sant Veiguesa, avui jo creu de justa petita, com a dius li treus, en una punta hi havia un drap blanc penjat. En la veta oïda creu se la piuava tau. A crom en brim i com a ser avui. Piuada no testa, no li guau ebric cap. I a la veta hi era l'alcalde també. Cap de pocs dies vos vingueren a treure a vaca, teia amb ves. Era abuelo que plorava, claro, perquè a la veta no se vivia son que de clor, de bestiar, de l'agricultura i de la ganaderia, res més. Le pot llegir, papa? Té, guarda't, eh. Vale por una vaca cuyo peso neto es de 168 kilos para los guerrilleros del ganadero Manuel Vidal Varés de esta localidad. Les 28 de octubre de 1944. Firmado el alcalde que eres hoy, Juan Ribet. I baixava amb bicicleta i més tranquil, me foteren i pegaries, que no veia de demà. Me foten, que sabia jo el que era metralladora i hòstia. A dius metes, no me volien anar així. No volien anar així. Me llevaren tot era puja, hòstia de veig, digui, això perquè l'heig. Me deixaren bicicleta aquí, eu, i me volia amagar, jo, de la gent des mates, d'això. En Portillonguer era escarrabiners, els carabiners s'escaparen. S'escaparen. Quan arriben els maquis ja... S'amagueren. Ja no hi siguen els carabiners. I així hi ha un reforç que era a una illa de so de Benjamín, i ara quartel de la Guàrdia Civil, aquí. Era un sol de reforç, però res que... Dels policies hi quedava que el codiner era ajudant, hi havia un cabo. El cabo s'escapa per l'an de Garona. Els policies volien resistència, les ocidenes dius. A l'altre costat d'aquests carrers, de l'altre de la de Pont, els policies eren així. I bueno, a veig intercanviaven els tiros. I nosaltres no ens deixaren ni un tris veir, així que a pesar dels contravents, es protec jo un vací i un senyor més de baix, on era correus antes. Aquí ho es protec jo un vací, i així hi ha. I així només hi queda que els dius codiners, i un cabo, però el cabo se fot aquí en Garona i s'escapet. Els dos codiners d'hora encara que els vegi morts i jo aquí, no se volen rendir. A veure des del pont que era, les degolleren. Però són enterrats i tot i així, que anem nom aquí. A veure, ara érem a sols dels vicis. És un membre amb qui hi havia matalassi per tot en els llestres. A veure, l'últim matalassi està que els tiros no arribessin. Davant de casa tirotejava. Tirotejaren, aquí davant de l'església. Davant de no, davant és de camarada. Nosaltres és de camarada que s'ha de riat.
des de Vilac, des de Vilac mos esperaven tant els morters, dos morterassos que caigueren a una residència ara, a aquesta Rosario, els de Caubet, que en diuen, que eren les oficines de productora, en la façana mateix que hi ha dos morterassos aquí. En Pont de Viella, recordi que anava a Guasill, davant d'un soldat acompanyant-lo, que hi ha gestió, i tot de cop era Guasill se n'acorda que aquest soldat de darrer que hi ha havia estat disparat des de Monte de Viella. O sigui que mos rodejaven, però no arribaven a penetrar. Guardàvem tota la part de Casau, que se ve perfectament, a unes tropes de l'exèrcit espanyol intentaven des de Gausac i Casau, pues, desplegats aquí, ho començaven a disparar i senties el tic-tac des bales explosives que portaven els maquis. El que veiem a baixar, sí, multierits que passàvem a la carrera d'Anglada, ambulàncies, camilles que portaven erits. I, bueno, després els morts que anàvem a veure en el cementeri de Vella, que n'hi havia 20 dies. I, pues, claro, jo veia mama de que avui he pau de que l'essen cau carrenc, i a la vez em veia d'era d'aquella manera, pues jo també avui he pau. I m'embrembi que m'en cosí en escala de Numerau, aquella imatge tan gravada, que m'avui he abraçat, diguéssim, en que jo no anessa i vinguessa tan mama. I tu, tia, que ho acorrucava. Pensa-te a tu els tiros, com tenia com a caigueres veires. Sabes, clar, eren aquí, els policies, així. Nosaltres se non tiraren de tiros. Quan nosaltres, jo era també menys germà, talvez, perquè els meus pares també més germà, hem quedat en França, i a la vella digui, jo, Muriel Maguem, us me sabeu bastant, jo us deia, per pou, perquè des de nau, des de l'abadia, se'n tenia a tirar, sabes, els tiros. Vi que venguien pes cases, venguien a menjar, se te paren unes garies, que diguien, paren les garies, els veus on el tasnyadès, claro, i en gana. Se t'acalauen la gana, la gent espantada, no les gosaven dir que no les nedaven de menjar. Les dauen era lei, les dauen trufes que s'hagin a tauen a brasa, pang, o el que es podia, pang no gaire perquè no n'hi havia, però bueno, les dauen de menjar trufes o el que sigués. Jo de com em que venguien a casa, també la gent, no les gosaven que dir no te volen dar de menjar. Sí, que avui en pou, perquè si tu ja ho has vist el que tiraven per muntanyes. Avui en pou, sí, sí. Però ja t'hi digui, avui en pou, eh? Això encara que m'agarré que un maqui em braça, i que me diria, no plures, no? Que no te va mai res. A on t'agarrec? M'agarrec en braça, en la plaça de la Gleisa, saps? On portarem ara mi abuela, eh? A la vez, d'això. Diré, no, això és pou, no? Que no te va mai mau. No te va mai mau, no tengas miedo, que me diria tau. Però això tremola que és, ja té. Avui és pou? Oh, i tant. Tu saps com cremau aquella casa? Es veia des de baile, és en clinc, clinc. Sabes, que eren les alamades que pujaven a mi i d'això. I una pou tremenda. Oíamos tiros i ja no nos movíamos de casa. Nos quedàvamos allà corrucados i mira, con miedo sí. Perquè no sabies el que podia passar. I jo me'n vien bé aquí, boig de forcada, passarem jo a pou. Saps, m'ho metia. M'ho metien baix en la cava, ho metien les trufes i aquí mos amagueren. Us volien a totes les guixates, saps, així. Que anessin també a dir, anar als brats. I mama no mos deixava gesa de casa, perquè avui a pou que se mos portessin, bé. Hagués jutjat amb vosaltres, avui he estudiat abogat. Però d'empuix se n'anem que entra a França. I a la vez, en França, com els francesos hi eren agullats pels alemans, doncs quan arriba aquest moment, devien estar tan agullats pels alemans que les... Oi, com s'ha dit,
que eren en maquí, però en maquí, els maquis eren espanyols tot i, eren refugiats espanyols, que se n'havien anat d'ací, eren en França, i la veig els francesos i les armeren en tapó de les treies alemàs de França. I quan eren dretes alemàs de França, devien voler treure també els maquis. Les armeren en tabieta d'ací, però que se vengueren tan mal puesto que no poden res, se n'hauren de tornar. El jefe d'aquest grup de dels maquis, que les diuen, era de Bussos. Era comandant del grup aquest. Les he passat amb els seus jefes que avui que l'acompanyaven a dret, a tota la gent les avisaven. No toqués que te de res, has de massar que capellà. Quan et desenrotlla d'un cabecilla, i aquest que muntec, que el que te digui jo, i aquest que muntec en França, i xinyalon tot era, tota aquesta patrulea, i tot això eren refugiats de la guerra d'Espanya, de rojos, tots els maquis. En aquell moment, el general que vengué que sí dels maquis era d'ací, de poble, d'aquesta casa de Kiev. Blázquez, un tal Blázquez, ho hem sentit. Juanitos de Arroyo. Juanitos de Arroyo. La veig jo com era d'en Papa, havia un bar aquí. Tendre la república que era, pues, anar un tal d'aquest bar aquí. Jo la coneixia de la veig, d'en bar, però d'en Pisco, me cago en lloc. A mi que se me n'anomiaven, li vi ja passada a ell, ja vi dir que era Juanito. La veig jo que me sabi si era general Cror, li digui, Juanito, guarda aquests titius que se m'emporten. A la veig, des digui, deixa-li estar, veten que ta mare és un caprurà aquí a un pont, perquè han arribat tu i menys. General César, que li diguin Juanitos de Arroyo tan nosati, et que un míting en 5 minuts que avui hem anat a plaça amb vosaltres, papa i mama segurament se no deixar més solet en casa, se me n'amieren. I t'asseguri que també, com se l'estesa veient en aquest moment. Dilleu també me llamé que l'atenció de la manera que anava vestit. Anava tan nues polaines o sigueneres de cuer, una jiqueta de cuer, no? Encara me sembla que el vegi que avui és papers en una tauleta, diguéssim, petita, en un mini escenari que hi havia, i que anava explicant per què ara, jo tan 8 anys, no me quedec. Me quedec a la seva imatge, era en tur, però el que diguec no. Mama Benita, quan se passa que jaleu, dic, vosaltres no us vulgués que d'ací vau anar a vist què passa, jo, se calmec tot. I a la vegada era nectar a panaderia, de ser cap pan, i hi trobec el general dels maquis, que li coneixíem. I a la vegada, tia Benita, què tal, la saludec a d'aquí, i li diu, no se preocupen que no passarà res. I li deixem dir de la missa, inclús a mossèn Hostia, avui avui en dimensi, per a la veig. Aquest enterro d'aquells dos policies, metent dos maquis al costat que no passés a res. Nenes, no vos fugisquen, no vos fugisquen. I a més, quan arribem aquí, saludem, espionem, els altres, els guàrdies que anaven de met, ni d'aquest. Però després et sabia que era d'aquí. Però jo creia que no els haurien arribat a Ossí, perquè Juanito digui, les deia cordes de que no a Ossí se n'ha de res, que no intercanviessin, saps? Això sí que els et digui, Juanito. Ja eren avisats de là, ja venia la trupa. I llavors els maquis no podien res, no haurien de tornar per on havien vingut. Que de seguit ja se revolta que la força de la gent, ja venia tota la força de parar-les i agarrar-les. Però quan ve d'anar a veure els seus bandos, que eren reensenyats de tot, a la vestidera no ho reculem perquè si no mos van a usitudis. Aquí dintre eren molt descontents i dicem, hemos venido engañados aquí.
Nos han dit una cosa, però ha sigut altra. Jo pregava i vaig dir que baixaven els camions de baix. Alba li deia a Teresita, escolta, Teresita, guarda els maquis, baixen els maquis dels camions. Li dic, canten sempre adelante. He fitxat els camions, sí que van cantar davant, però me sembla que ells se'n van de darrere. Ja que marxaren, membrem que baixaren en camions, creo que membrem que baixen un tartet de camions i se marxaren entre França, creo que membrem bé. Els darrers dies dient que anava a esta ja era central. Tu te'n recordes, això? I quan passaren els dies que ja l'aviseren, era l'aviser que al carrer del poble, a Tata, dia que anés a d'evacuació. A la vegada les antigues que hi havia 11 guàrdies d'assalto en Barradi i Nau. Presoers. O presoers, en la cinquena planta. Però n'hi havia qualcun de dit. Eren joent i tot, i pensa. Que sabien, ho havien metut en la guàrdia d'assalto com que anava a la Guàrdia Civil. De poder haver pang de menjar. I a la vegada, clar, estamos perdidos, nos van a fusilar. Però no caurinet, perquè erin de reterme les haurien salvat com a rehens. Però bueno, erin no et sabien. I a la vez, veni, nos tienes que ajudar, nos tienes que ajudar. Però era com era tau, era caritatiu, era humana. I a la vez, vengueta d'ací, a Sina Borda, cerca que ho acorda d'aquestes descars, jo ho dues, no sabia, se les entortillé que en cos, amb mama l'ajudé. Se metia aquí un gambeto gran de l'abuelo, i se n'anecta d'aquí. I a la vegada no la deixaven pujar perquè ja havia passat era hora. Estes dets ja deien el toc de queda. I a la vegada era digué que hi havia un gojar que era molt grave que l'havia d'anar a meter un calmant. I a la vegada era pujec, se trigué que es cordes i tot, i se tornava a meter en gambeto i li digué que Dios us ajude, jo no sé nada. I s'escaperen. Tuti. Hasta els herits. Ah! Ja no hi havia maquis, la muntanya. Així ho tenen. Però no eren mal, no eren mal. Se tornaren a retirar, se tornaren a França i a Tebian. Les havia vist en la muntanya? Sí. Havien... Sabien tan a prop. Però se n'anaren a França. No eren a res, no eren mal, no res. A la vegada, ja quan se n'anaren tot i ja arribé que era trupa, general Moscardó, que no me'n brembaua, general Moscardó venguec, de d'ací. A la vegada ja vengueren era trupa, que me'n brembi, que era Mil i Juanito de Marc. A la vegada vengueren pels muntanyes de limpiar la muntanya, perquè dic que els maquis eren pels muntanyes. I me'n brembi que Juanito de Marc les hagi de guia pels muntanyes, perquè clar, et coneixies muntanyes, Pep, i Juanito, que era ens enviat, que hi mor ara. I a la vegada ja arribaren els militars ací, a la vegada ja, bueno, tot i Pepe ja tornava a cantar a casa, i la puerta també ja baixaren els de Bausen, i a la vegada sabia que les tractaren de tot i perquè eren els covards que no havien, que no havien luchat, les tractaren de covards els carrabiners que no, sabes, que no havien luchat. Llavors el dia 2 de, això va passar el mes d'octubre, el dia 2 de novembre, vaig passar el port de la Bonaigua, que hi havia una nevada impressionant, amb una camioneta del senyor Burrulla de Betren. I anàvem amb un matrimoni que es deien senyors Aguilar, que la teva pobra tia Beni se'n recordaria molt, i amb aquests senyors que portaven un nen petitet, anava a la cabina el senyor, el xòfer, la senyora amb un nen que tenia un mes. I nosaltres a la caixa anàvem almenys 7 o 8 persones. I quan érem a dalt al cap del port, que ens havien obert la carretera, els soldats que venien a cop de pala, ens diuen, ara us cal quedar aquí fins que passi el general Moscardó, que estava a Viella. I ens quedem a dalt al cap del port amb una nevada impressionant que hi havia, sort que feia un rayito de sol, i ens quedem al cap del port. I jo, amb l'edat que tenia, amb un abric que m'havia estrenat, em recordo el dia del Pilar, però feia un fred, tapats amb un toldo tots, i tots acurrucats, i fins que va passar el general Moscardó i tots a darrere, amb una camioneta de 3 al quarto, i tots cap a baix a Esterri.
parlet de me genera la rollo no et sabia era. Au, parlet. Així, en casino. L'he que cridat. Però no ho sabia que coneixia. Per què la cridat? Perquè la cridat perquè volia saber que hi havia un poble. I a la vet, bueno, sabia qui era son home, li digué que si volien que l'ajudés, que podien localitzar. I la vetera digué que havia passat 5 anys que era avui decidir quedar-se de la seva família i que de moment no volia prendre cap de decisió, que més tard ja veiria. I a la vegada, bueno, sé que hi havia un poble, de dretes, d'esquerres, de el que hi havia. A la vegada, tata, el que les contesté, que un poble, el que hi havia, després de la guerra que havien passat, hi molta ame, molt de dolor i molta misèria. I antes el Marquín li va dir al meu pare, diu, Manuel, ¿qué te tenías que marchar desterrado? Dice, sí, mañana. Ella dice, ¿quién te ha hecho mal a ti? Dice, yo, a mí no me ha hecho mal nadie. Yo no tienes ningún enemigo aquí. Dice, yo los perdono a todos, yo no me quiero vengar. Bueno, y antes cuando van a marchar los maquis, ahí antes van a venir a trobar al meu pare, tots aquests senyors, donar-los gràcies. Perquè si haguéssim volgut vengar, pues ahí sí puedo buscar, pero ahí como va a decir, digo, ¿qué voy a hacer yo? 4 fills, que me voy a ir a Pelmón. Digo, que sigue lo que dos, que lo que Dios vulgui. Vull dir que ajudéssim a qui poguéssim, però que Caramos, avui hem dit bastant, que Carà podia ajudar molt a salvar gent. A la vegada, digueu, no mos fitxarem massa en aquelles causes. Que parlava de polit. No sabíem del que era polit. No sabíem. De qui volies parlar? Parlar de gossats, he de gossats. Les nenes avui en hi ha altra manera, ara tot ha canviat, no ves que ara manen més les nenes que els homes. En molts llocs, a veure, ara ha canviat tot. No sabia ser què era, era minucentat, després és com ara, era minucentat. Ho has sabut tu, aquell temps que en sabies de causes, eh? D'estill de casa d'estill, he format, he sentit el treball. Des de la veig que sàpiga jo que hi ha peu blanc i la bandera de rapats. Jo penso que hi ha com jo locura que les agarra la gent quan passa a aquestes causes o així, perquè que se van anar metent guerres que no servís que t'oxigen. Bé, causes que no haurien de passar, però passen. Una noche oscura del mes de octubre, las fuerzas dormían como de costumbre, cuando de repente el oficial venía gritando con fuerzas a las armas soldados. Alarma a los soldados que ya nos atacan. De pronto la fuerza se vistió y bajó, mientras los soldados que eran tan valientes hasta última sangre Miella defendió. Miella, por ti murieron muchos soldados. Miella, por ti ya no nos veremos más. Pobres amigos que no volvieron jamás, tras aquellos montes, allí se quedaron, durmiendo en la eterna paz.